Senyor i la comunió de l'Esperit Sant siguen amb tots vosaltres. Preguem. O Déu, que a Sant Vicent Ferrer, el nostre patró, el fèreu ministre de la predicació de l'Evangeli, concediu-nos que vegem regnant en el cel a Jesús, a qui ell va anunciar com a futur jutge en la terra. Vos ho demanem per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Avui és el dia d'Agullent. Enmig del cor de la festa més gran que té l'Església, que és la Pasqua, enmig d'este diumenge que dura 50 dies, el dia que ha fet el Senyor, celebrem les nostres festes de moros i cristians. Però li les celebrem a algú. Tinguem algú a qui celebrar. Tinguem algú a qui retre homenatge. Són festes, i mai podem oblidar-ho, perquè aquesta és l'essència d'Agullent, en honor del nostre patró, en honor del valencià més universal, de Sant Vicent Ferrer. I és veritat que les nostres festes tenen una gran peculiaritat. Són d'una bellesa extrema. A pesar de la pluja, el combregar. N'hi haurà acte més hermós? N'hi haurà acte que es borrone més? La pujada. Quan he entrat jo en el poble i estava aparcant el cotxe, m'han dit, com es nota que avui predica una granota? Perquè hasta plou. Què anem a fer-li? Són coses que no es poden evitar. Plou. I ens hem perdut aquesta pujada hermosíssima com ninguna al so de la música i dels arcabusos. Però no passa res. Pólvora, música, a la pujada de l'ermita. Eucaristia, sempre acció de gràcies. Processó, no us preocupeu que jo me'n vagin després, la granota se n'anirà i pararà de ploure. En el fons, aquestes festes manifesten el ser més íntim d'Agullent, perquè manifesten una forma de concebir la vida. És la concepció cristiana de la vida, perquè som un poble cristià, som un poble conquestat per la fe. En l'escrit més antic que conservem pràcticament del cristianisme, la Didache ens diu: busqueu cada dia el rostre dels sants, en ells trobareu consol. I això fem avui. Avui posem enmig de la festa els ulls en un home, en Sant Vicent. Millor dit, en el pare Sant Vicent Ferrer, perquè en Agullent Vicent és pare. I ho fem, us ho ha dit el senyor Retor al principi de l'Eucaristia, en un context de festa, d'alegria, de soroll, però també de dolor. L'Església s'alegra per la celebració de la Pasqua, la festa de les festes. Al mateix temps, despedir a condia Santa Caterina al dolç Jesucrist en la terra, al papa Joan Pau II, des del dolor, però també des de l'alegria de saber que ha estat cridat a la casa del Pare. Si en Sant Vicent trobem la figura més important del seu segle, en Joan Pau II, que acaba de deixar-nos, trobem possiblement la figura més important, el referent moral més gran també del segle XX i del principi del XXI. Els dos, Sant Vicent Ferrer i Joan Pau II, encarnen l'esperit essencial de la Iglesia, la essència mateixa de què és ser Església, la evangelització. Si mirem un o altre, i és dia per fer això, ens donarem compte que els dos han fet el mateix. Sant Vicent anava de poble en poble, de nació en nació, anunciant l'Evangeli, com hem vist que ha fet el papa Joan Pau II al llarg d'aquest temps. Si us fixeu, la primera lectura que ha estat proclamada
que és lo essencial, perquè això és paraula de Déu, mos parlava d'un àngel, un àngel que volava pel mig del cel, i deia la paraula que portava una bona nova eterna i que havia de ser anunciada a tots. Esta bona notícia és la mateixa que el pare Vicent Ferrer, que el papa Joan Pau II ha anat portant de poble en poble, de nació en nació. És la mateixa que a l'any 1410 va predicar en el nostre poble Vicent Ferrer. Esta bona nova vol dir evangeli. La paraula evangeli en grec traduït és bona nova. Esta bona notícia, que significa evangeli, és una notícia que conté per si mateixa la força capaç de transformar l'existència de tot home que és capaç d'acollir-la. Això va ser la vida de Sant Vicent Ferrer. Sant Vicent Ferrer no va ser un polític. Alguns sols veuen l'aspecte polític de Sant Vicent Ferrer en el compromís de Casp. Sant Vicent Ferrer no va ser un polític. Va ser un home de fe que anunciava l'Evangeli. Però clar, l'Evangeli s'ha d'encarnar en tot. En tot. En el treball, en els estudis, en la política, en tot. I això ho va fer Sant Vicent. Però perquè era un home de fe, no polític. Ell va ser anunciador d'esta paraula de salvació. Pare Vicent, mantén-nos cada dia en la fe. Dóna-nos cada dia la confiança de ficar la nostra vida en les teues mans. Dóna-nos cada dia la força necessària per ser, enmig d'este món, testics valents de l'Evangeli, de l'esperança i de la vida. La fe que Sant Vicent va predicar i anunciar als seus contemporanis i la fe que a cadascú de nosaltres ens fa fills de Déu. Pare del cel, que accepteu aquestes ofrenes i nos prepareu vos mateix a participar dignament d'estos sagrats misteris. En vos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa i diguent l'acció de gràcies el partit. Germans, doneu-vos la pau. La pau. La pau. El Senyor siga amb vosaltres.
a Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amen. Germans, aneu-vos en pau.